Una dona de 32 anys està molt greu després de tenir un accident de trànsit a la sortida del túnel de Son Vic a l'autopista d'Andratx en sentit Palma. Els fets han tingut lloc poc abans de les 2 de la matinada. La dona ha xocat frontalment amb el seu turisme contra un totterreny que circulava en sentit contrari. La força de l'impacte ha estat tan gran que la unitat de bombers del Parc de Calvià l'ha hagut de rescatar d'entre els ferros del seu vehicle. Els passatgers del totterreny estaven ferits lleus. La dona està ingressada a l'hospital de Son Espases. La Guàrdia Civil investiga quin dels dos vehicles va envair el carril contrari.